Bones! En aquest vídeo anem a programar en PHP. Realitzarem consultes a una base de dades MySQL i afegirem les dades en taules HTML. Primerament anem a cercar els fitxers PHP al GitHub. Realitzarem un git clone dins de l'Eclipse. Ja tenim els fitxers. Ara anem a mirar el codi del primer fitxer i podem veure la creació d'una taula dins una capa. Iniciem el servidor web per tal de visionar el fitxer. Observem que la taula conté una filera de 5 cel·les que fan de capçalera. Anem pel segon fitxer. Comprovem que hem afegit una connexió i selecció a una base de dades. Executem el fitxer al servidor i observem que tenim un error. Call to undefined function, a la línia 7. Observem que al nom de la funció li falta una i. Li afegim i tornem a executar el fitxer al servidor web. Ara tenim un altre error, un nou database. Això vol dir que no tenim la base de dades creada. Anem a comprovar-ho. Obrim una consola MySQL i executem Show Databases. Comprovem que la base de dades MovieSite no existeix. Anem a cercar els fitxers al GitHub per poder crear la base de dades i inserir les dades. Realitzem un git clone i executem el primer fitxer que ens crearà la base de dades i les taules amb els seus camps. Després executem el segon fitxer que ens inserirà les dades a les taules. Perfecte, ja ho tenim. Anem a comprovar-ho directament a la consola de la base de dades. Veiem que tenim MovieSite. Entrem dintre i executem Show Tables. Ara realitzem una consulta per veure les dades inserides. Perfecte, ja tenim la base de dades preparada. Anem a executar un altre cop el segon fitxer per comprovar que ja ens troba la base de dades MovieSite. Perfecte, el fitxer no ha donat cap error. Anem a veure ara el codi del tercer fitxer. Modifiquem les dades de la connexió i comprovem que ara es fa una consulta a la base de dades, però el resultat encara no es mostra. Executem el fitxer i comprovem que el fitxer no dona cap error. Obrim el quart fitxer de codi. Modifiquem les dades de connexió. I comprovem ara que tenim un while per mostrar els resultats de la consulta, on cada filera de la base de dades serà una filera, és a dir, un TR, un table row, de la taula HTML. Fixeu-vos que la funció extract ens crea les variables PHP a partir del nom dels camps de la consulta, fet que ens permet que el codi sigui més fàcil d'entendre. També mostrem el total de fileres utilitzant la variable numMovies, creada a partir de la funció MySQL numRows. Anem a executar el fitxer. Perfecte.
Ara ja podem veure el llistat de pel·lícules i les seves dades. Anem pel 5è fitxer i també modifiquem les dades de connexió a la base de dades. En aquest fitxer observem que la taula HTML que es mostra al navegador està realitzada utilitzant EreDoc. Un EreDoc ens permet treballar amb un text sense tenir en compte la seva sintaxi. El que cal tenir present és que el codi d'inici de l'EreDoc cal que sigui el mateix pel final i que el codi final cal que estigui al principi de la línia. Fixeu-vos que tenim un altre EreDoc que s'afegeix a l'anterior, però ara el tenim dins el while i a més utilitzem les variables creades per la funció extract. Afegim finalment l'últim EreDoc amb el codi per tancar la taula. Fixeu-vos que hem modificat com es crea la taula, però ara utilitzant EreDoc. El resultat serà el mateix que amb el codi del fitxer anterior. Obrim el codi del 6è fitxer. Observem que hem creat una funció que rep com a paràmetre un identificador, que s'utilitza per fer una consulta i poder conèixer el nom del director. També tenim una altra funció amb el codi semblant, que ens donarà el nom de l'actor principal. I finalment, una altra funció per obtenir el tipus de pel·lícula. Un cop feta la consulta i creada la taula, dins el while, cridarem a les diferents funcions per tal d'obtenir i mostrar els noms i no els seus codis. Executem el fitxer i observem que tenim un error en els paràmetres d'una funció. Anem al codi i corregim. Tornem a executar i perfecte, podem observar els noms a la taula. Anem pel 7è fitxer i modifiquem els codis de connexió a la base de dades i l'error anterior. L'única modificació que tenim és que ara, en el nom de la pel·lícula, li afegim un enllaç a una altra pàgina, on li passem com a variable el codi de la pel·lícula. Això ens permetrà anar a la seva pàgina de detalls. Anem a comprovar al navegador com s'han creat els enllaços. En el codi del fitxer de detalls podem veure la programació d'una altra funció anomenada GenerateRatings, que rep un paràmetre numèric i segons el seu valor dibuixarà tantes estrelles utilitzant la imatge star.png. No obstant, abans caldrà afegir nous camps a la base de dades per guardar la informació dels detalls de cada pel·lícula. I per fer-ho, tenim el 9è fitxer, on afegim 3 camps més a la taula Movie i a continuació actualitzem les dades executant un update. Recordeu que en les funcions MySQL i Connect el primer paràmetre és la connexió a la base de dades, que ho tenim a la variable $db. Per tant, modifiquem el codi per a que funcioni correctament. Anem a executar el fitxer i observem que hi ha un error. Call to undefined function. Hem col·locat la lletra I al nom de la funció malament. Corregim i provem de nou. Observem un nou missatge que ens informa que la columna Movie Running Time ja està creada.
Això és normal, ja que si executem 2 cops el fitxer, en el primer cop ens crea les columnes i en el segon cop, com ja estan creades, no les pot crear de nou. Anem a comprovar que els camps s'han creat a la base de dades. Realitzem un Describe Movie i veiem els 3 camps afegits. Obrim l'últim fitxer que ens permetrà guardar comentaris per a cada pel·lícula. Per fer-ho, crearem una taula a la base de dades que es diu Reviews, amb un camp per guardar la data, el nom de qui fa el comentari i la valoració. Arreglem el nom de les funcions i els seus paràmetres. Executem el fitxer. Perfecte. Anem a comprovar-ho a la base de dades. Veiem que ja tenim la taula Reviews amb els seus camps creats. Anem al llistat de pel·lícules i cliquem a l'enllaç de la primera per comprovar si funciona la pàgina de detalls. Observem que tenim un error en el nom de la connexió a la base de dades. Anem a modificar-ho. Comprovem que també cal modificar els paràmetres i la funció de seleccionar la base de dades, així com les funcions que executen les consultes. Executem de nou i observem que ens hem deixat més funcions sense modificar. Anem a modificar-les. Un cop fet, executem de nou i comprovem que els detalls ja són visibles, però tenim un error de Use of Undefined Constant. Això vol dir que segurament ens hem deixat el símbol dòlar davant el nom de la variable. Anem a la línia i corregim. Fixeu-vos que Eclipse ja ens senyala l'error. Executem de nou el fitxer i ja ho tenim. Ara comprovem que sota Ratings tenim la paraula Star repetida. Més endavant mirarem com es dibuixen les estrelles. Ara anem a mirar el codi on s'obtenen totes les dades del detall de la pel·lícula. Comprovem que tenim 3 funcions. Una que ens retorna el nom del director, una altra el nom de l'actor i una tercera que ens calcula la diferència entre el cost de la pel·lícula i els seus beneficis. Si ens fixem en la funció Calculate Difference, comprovarem que depèn del resultat, ens ho pintarà d'un color o un altre.
Anem a veure el codi dels comentaris i simplement mostrem les dades obtingudes de la consulta. Comprovem la pàgina de nou i ara ens fixarem que la consulta dels comentaris depèn de la variable getMovieID, que ens permetrà filtrar els comentaris i obtenir només els de la pel·lícula que estem consultant. Fixeu-vos ara que en el codi tenim la funció GenerateRatings, que són les estrelles que volem mostrar. Si busquem la funció al codi, observem que el que fa és mostrar la imatge star.png, però no la tenim, i per tant l'hem de posar al mateix directori on tenim els fitxers PHP. Modifiquem la grandària i l'alçada per adaptar la imatge a la mida que volem. Executem i ja tenim les estrelles. Comprovem diferents pel·lícules i perfecte. Una salutació i fins aviat.